Bon dia. L'Ajuntament de Barcelona, el més progressista de la història de la ciutat, ha comunicat avui a 2:15 del matí que el fantasma Santa Eulàlia, antiga patrona de Barcelona, ha fet les maletes i es trasllada a Lleida a viure definitivament. Aquest anunci inesperat es dona, precisament, hores abans que comencin les festivitats de la Mare de Déu de la Mercè, actual patrona de la ciutat comtal. L'alcalde Jaume Collboni ha manifestat en roda de premsa que tot apunta a un atac de gelosia típic de l'adolescència. Va morir al segle III després de Crist, però té 13 anys, està en una edat del pavo permanent, ha dit Collboni. Joan Josep Omella i Omella, arquebisbe de Barcelona, president de la Conferència Episcopal Espanyola i pel que s'intueix pels seus cognoms, fill de cosins, ha declarat: "La puta nena aquesta està molt pesada, t'ho juro, bro. Porta des del segle III amb la historieta de les tortures." Oriol Junqueras, l'historiador de l'Ull Boig que ens portarà a la independència, ens ha explicat en exclusiva que l'arquebisbat de Barcelona va proposar canviar de patrona per la Mercè l'any 1687 perquè Eulàlia portava segles fent-se la víctima i ja n'estaven farts. Afegeix que des de llavors ha intentat recuperar el patronat a base de xantatge emocional i fent ploure cada dia 12 de febrer. Informacions de fonts fiables però del secret ens han explicat que aquest any el fantasma de Santa Eulàlia ha fet una rebequeria de les grosses i ha amenaçat amb marxar de la ciutat si no recuperava el patronat. Ha dit textualment que marxarà si no envieu a la puta fresca aquesta de la Mercè a cagar sobre escorpins. El consistori i l'arquebisbat han corregut a comprar-li un bitllet de Renfe de mitja distància. No s'han estirat i no li han comprat un AVE, sinó de mitja distància, amb destí a Lleida perquè deixi de tocar els collons i amb una mica de sort faci que plogui a Lleida. L'alcalde de Lleida, que no sabem qui és, ha declarat que els de Barcelona sempre els envien les merdes que no volen. Los de Canfanga sempre mos l'estan fotent. La notícia, tanmateix, té una part positiva. L'equip de Palla Bacara ha consultat a un enginyer agrònom afincat al Segrià que ha assegurat que les llàgrimes del fantasma de Santa Eulàlia milloraran les collites de palla, la qual cosa farà que en disminueixi el preu. Ja ho sabeu, estimats oients. Aprofiteu per comprar-ne ara perquè la palla va cara! Palla va cara! Si són tan rics que sopin 2 vegades, però que a mi no em robin el tall. Fin de la cita. Bueno, ja tornem a ser aquí, nou episodi de Palla de cara, avui amb menys problemes tècnics, amb moltes ganes de... Bueno, que arriben les festes de la Mercè i tenim un podcast molt carregat amb seccions fresquetes, noves, amb, no sé, molta dinàmica. Jo avui us portaré un nou concurs que ja veureu. Es diu ¿Quién quiere ser proletario? Tu, Ferran. Jo no. Jo tampoc. Es pot triar, es podia triar. Bueno, el concurs ho veurem. Vale. Sí, de moment no. De moment, vale. Tu, Ferran, em sembla que avui ens portaràs una secció d'Stalin no passava, sí, sobre les festes de la Mercè. Efectivament. I tu, Dani, ens portes una... Jo us porto un refredat, tio. És el que porto. És el que va millor per la Mercè. Una secció de pensaires, en plan, la inventora de la rave, no? Em sembla? Sí, l'inventor de la rave. De la rave. Jo dic rave perquè soc antic. Ets angloparlant, de fet, no, Dani? Ui. Però jo dic rave... No, jo dic rave perquè tinc més de 40 anys. Vale. Bueno, això després ho explico, però jo de rave, jo al principi no sabia què era. Es deia rave al principi, i quan va ser rave? Va haver un moment en què... En algun moment que jo no em vaig enterar. Tu pensaves que era algú que no sabia dir rava, no? No, jo pensava que no deia rava. Exacte, em deien rave. No, em deien rave. I jo no sabia a què es referien. No sé, coses de fer-se gran, que vas deixant et sents molt ja no entens a la gent. No, però mira, això ho explico ja. Això em va passar quan tenia 30 anys, vull dir que tampoc era... I era a un bus nit, que un tio em va dir: escolta, tu saps on és la rave? I no vaig entendre. Dic, què vols dir? Però clar, no el vas entendre perquè fossis un boomer, et va dir sinó senyor? perquè eres un boomer però en el sentit contrari del que s'espera d'un boomer, no? I vas dir, no, és que nosaltres quan fèiem la ruta del bacalao li dèiem rave, no? Clar, és que vaig trigar una estona i dic, què vols dir, rave? No? I el tio va dir, sí, una festa, no sé què. I llavors jo vaig dir, una rave. I el tio em va mirar d'una manera... Hòstia, devia sentenciar en plan, aquest vejest... Avi, segui, anda. Li cedeixo el seient. Em va dir senyor amb la mirada. Però és una... Caballero, discúlpeme. Però és un avi com molt contrari a el que s'espera d'un avi, no? Un avi s'espera que no pronunciï ben anglès. Heu pensat que els avis de 15-50 anys diran rave? Clar, ja. Sí. Jo crec que te'n recordes de la rave? I diran bro, també. Clar, és el que està pensant. El sopar de Nadal... Ai, bro, passa'm la... Sí que sé.
Passar la cancel·lada. Hòstia. Llavors, la cita aquesta, Ferran, que ens havies portat, la pots repetir? Jo Ai, no, perdó. No, bueno, si voleu la repeteixo, però és bàsicament si són tan rics que sopin 2 vegades però que a mi no em robin el tall. Que el Dani, quan vaig dir això, va dir home, jo els expropiaria el segon sopar. Em sembla que... El ressupor... Sí. Que no sopin 2 vegades. Expropiat el ressupor. Però ja està, no volia fer el que volia dir és que, Dani, tenies un tema per fer una tertulieta per començar... A veure, us explico. Aquesta setmana hem anat a veure el Pitoniso Lolo, ¿vale? I li hem demanat que ens fes la carta astral, perquè tot i no creure que el pas de Saturn per la Lluna en Géminis, per exemple, tingui res a veure amb la nostra depressió crònica provocada per la precarització a mans dels tòtems neoliberals, ni que ens trobem molt sols i desubicats en el terreny de la sexoafectivitat líquida i capitalista, líquida, viscosa i capitalista, creiem que les respostes del Pitoniso Lolo són més útils o com a mínim més folles i divertides que els discursos de psicòlegs positivistes, coach i penya del ran de l'autoajuda. Llavors això hem anat a visitar el Pitoniso, que per cert no sé de quina marca sou, planetària. Jo sóc lleó. Tu ets lleó? Sí, sóc el que tothom diu ets quasi psicòpata quan ets lleó, no? Sí? Sí, jo pensava que ets els Tauro, no? Els Tauro no eren com els que... No, són els tranquils, els Tauro. Ah, sí? Sí, els lleós són els que els encanta parlar de si mateixos. Ah, ok. No? És així, no? Tu ara t'has... Jo et controlo una mica, però tampoc pensis, Però bueno, mola, si dius en català jo leo, no? Jo leo. I Taure, sempre que penso en els Taures penso amb la borsa, no? Amb els... Tu que eres toro, no? Que és toro, què m'ho diuen? L'altre és oso, toro, saps? Toro és com el broker, que és com que va per totes... Ni puta idea. Sabeu que hi ha un toro, no? Sí, allà a Wall Street. Sí, vale. Sempre penso en això. Era allò que si tocaves els collons et donava bona sort. Sí, és veritat. No sé si ho he inventat, però... I si toquen els collons al Politècnic també. No ens hi dona bona sort. Exacte. Sobretot això últim. Sí, això per les inversors en palla... Total. Però què? Tu ets lleó i tu què ets? Aquari. Tu ets aquari. Que jo no sé... O sigui, en realitat mai m'he pres la molèstia d'averiguar què collons... Vull dir... Què representa ser aquari? Perquè no tinc ni puta idea. Clar, és que però no només compta la... Aquari és aigua, no? O què? Jo què sé. Sí, crec. No, però no és... sí? Piscis no era? Bueno, aquari, com que l'aquari està ple d'aigua, sempre penso que és aigua. Sí. Jo que... No, crec que hi ha... O sigui, tots es reparteixen en aigua, foc, aire... No sé aigua, terra, foc i... Què és l'altre? Semen? Semen. Vale, doncs... jo soc Capricorn, que és terra. Vale, i jo tinc una mala barreja. Soc Capricorn, ascendent balança, Libra. Però això d'ascendent, jo no tinc ni puta idea d'astrologia, no sé què vol dir. És ser ascendent, què vol dir? Que em és el que fa quadrar. O sigui, quan et diuen, jo què sé, tu dius, jo soc Taure, vale? I et diuen, vale, doncs tu ets no sé què, ets així, ets això, no sé quant. I llavors dius, hòstia, doncs això no em quadra. Llavors et diuen, però quin ascendent ets? No, és ascendent aquari. Tio, no, perquè clar... No sé però és una merda, rotllo, que clar, tu, el teu horòscop és d'un mes sencer, no? Però clar, el dia que vas néixer, a l'hora que vas néixer, igual Saturn estava a no sé on. Però m'encanta que d'un minut a l'altre, o d'un dia a l'altre, de sota els planetes està com a l'altra puta punta del sistema solar, saps? Com, no, clar, és que aquí ha fet una cinta. El planeta ha fet una cinta, s'ha mogut. El planeta ara ha volgut que siguis egocèntric. No és que siguis gilipolles, si sóc ascendent virgin. Exacte, no tens un trastorn de la personalitat, és que tens Mart a Capricorni. Tens Mart mirant a Cuenca i per això ets un imbècil. Sí. Bueno, pues... El guai va ser que amb el Pitoniso Lolo vam estar així com jugant amb la guassa. Molt de guatxa. Bueno, que el tio s'ho pren en sèrio, Sí. Però bueno, com que igualment cobra per hores, pues, si comences a... Jo sé, si dones temes de conversa, el tio pues, et segueix, no? I va sortir el tema aquest sabeu que a vegades les coses també tenen signe zodiacal, no? O sigui, no només les persones. Tu pots dir de quin signe és, no sé, casa meva, perquè la van construir a tal any, no sé què, o jo què sé, o el Barça què és Géminis, què conyo és? I l'imperi romà quin signe és? No sé, tio. Clar, quan va néixer, no? Tipo, bueno, és lobo, no? Roma era una lloba que... vale. Però vull dir, les coses poden tenir signe, però també les coses metafísiques, la justícia té signe, diguéssim. Home, sí, és balança, no? Molt bé. Estàs on fire, tio, Dani. Bueno, pues jugant així, bueno, improvisant,
el tio ens va dir que Catalunya és escorpí, vale? I, bueno, que està regida per, ho tinc apuntat, que està regida per Mart i Plutó, vale? Dos planetes Plutó no és el dels diners? Plutó és el Plutó dels és el rei diners. dels diners, plutocràcia dels Sí. diners. Amigo. Per això són que repes, però Mart és el de la guerra, no? Em Sí, sembla. Mart és el de la guerra. Tampoc és que aquí No. estiguem massa... No. Perquè, clar, ascendent, no? En plan... Sí. Però de la guerra que ens fan potser sí. Ah, això sí. Potser dona molt pel cul. O sigui, Diners i guerra, sí. Bueno, digues, Pues de la guarra, no sé com va. I clar, i el tio va dir que, bueno, Espanya és Sagitari. Regida per... Júpiter. Júpiter també és com de la guerra, no? Hòstia, ara no... Crec que és algo... Bueno, el tio va dir No, que dels té... oceans. No. No, no en tenim ni folla. O sigui, aquest no sé si tu en tens El dels oceans és Jacques Cousteau, no? Bueno, total, que es veu que... És que va ser molt bo, perquè resulta que Escorpí signe d'aigua i Sagitari signe de foc, que crec que és com tu, no? Lleó. Llavors, signe d'aigua en principi és, bueno, tu flueixes, tal, vas fent, ets com molt, bueno, tu t'apanyes. Ets un pussi, no? No, bueno, t'apanyes i tal, però què passa? Que Escorpí, el tio em va dir, mira, Escorpí és signe d'aigua, però tu imagina't, o sigui, signe d'aigua et pots imaginar un riu, vale, per exemple, o una gota que es va colant pels forats, no sé què, i arribar a un lloc, no sé què. Diu, pues, Escorpí és aigua estancada. Tu imagines aigua estancada, és clar, putrefacció, o sigui, l'aigua en verdet, I això és Catalunya o és Espanya? Catalunya. Catalunya és aigua estancada, És com els pantans aquells que creuen el Gollum, el Sam i el Frodo. Allò. Allò, vale. Bueno, em sembla una descripció bastant Sí, encertada. no. L'astrologia, a vegades, igual encerta de tant Sí. quant. Bueno, i llavors digues, perdó, Dani. No, digues. No, anava a dir, llavors el debat està en que en si creiem que Catalunya compleix aquestes característiques esotèriques. Es veu que també hi ha el tema de la relació, no? Saps el típic de, hòstia, pues la meva parella és, no sé, Piscis i jo no sé què. Ah, pues tio, us porteu bé, perquè tal... Pues es veu que Sagitari amb Escorpí no. Vale. Perquè, bueno, o sigui, hi ha conflictes. I els conflictes que deia el Pavo, el Lolo, quadraven bastant, era divertit. Jo crec que rotllo, si fos una cita d'un match de Tinder, els dos van obviar els seus signes, van dir, tu ets Escorpio, jo soc Sagitari, però no passa res. Bueno, bàsicament... Anem a fer que funcioni, però no. No, seria que Sagitari es va violar a... Però sí. No, van quedar... Clar, van quedar. Catalunya va dir... Es va arriscar, va dir... No m'interessa. I com que Espanya ja havia rebut carbasses de Portugal, va dir... Por todas. Doncs es veu que Sagitari és com més, entre comentes, belicista o com més tiro pa'lante. Imperial. Empatia d'aquella manera i va per això, va per totes i tal. I llavors Catalunya és aquesta cosa de l'aigua estancada en el sentit de que necessita com aprovació, com copets a l'esquena, com que li com diguin... insegur, no? En plan... Aquesta cosa d'inseguretat, sí, d'inseguretat. I llavors, lo de la guerra de Mart és veritat que ve perquè Sagitari és Espanya. Escorpí, no? Sí, Escorpí, que és Catalunya, quan s'enfada, o sigui, que és quan se sent que no la tracten bé, que se sent com una merda, no sé què, no se sent que mola, no se sent apreciada, llavors sí que treu la seva cara més belicosa, no? Treu Urquinaona, diguéssim, no? Sí, Fa una Urquinaona, no? Totalment. I llavors, si coneixeu... No sé si coneixeu penya que és Escorpí. Jo conec penya que és Escorpí i són així. Sí. Te la tenen jurada i si s'enfaden amb tu... Jo és que no en tinc ni puta idea. Només sé quin signe és la Violeta, per exemple. Quin signe és la Violeta? Càncer. Ah, ok. Mira, Càncer és el meu pare, el meu fill. Càncer se suposa que tenen canvis d'estat d'ànim molt locos. Sí. No? No? Bueno. Tens por, tio. Sí, tinc por, Ets un Leo que té por. He tingut calor ara. No, el meu pare també és càncer. Eh? El meu pare també és Ah, càncer, sí. Bueno, pues eso. I té càncer, també.
Ok. No. Que és com a nom, home, que si diuen en plan tipus, sí, el teu signe és el càncer, és molt Ja, dur, no? ja. Vull dir, no sé, a mi em faria Sí, com... sí, el teu signe són tumors. Sí. Digo, mira, és signe de diarrea, xaval, o sea, sorry, no? Com, joder. El teu signe és la metàstasis. El teu signe és la mort d'aquí a 2 mesos, no? Tuberculosi, allà. Bueno, així sí que es pot veure molt fàcil, no? El teu futur, no? Tens càncer, no? Tens la lluna, no sé què, tens càncer. Sí. Terminal. Pues no sé, tio, Pitoniso Lolo, coses de la vida. Sí, molt interessant i bastant adequat, eh? La veritat és que crec que l'astrologia, A mi- té fonament. En aquest cas, sí. Sí, a més, una cosa que m'ha fet gràcia és una cosa que va dir el Pitoniso Lolo, que diu: el lanzamiento nacional de julio del 36 contó con el tránsito de Júpiter por Sagitario. La dictadura se impuso de la mano de un Sagitario, el general Franco, que se aprovechó sin duda de este mismo tránsito en su signo. Y después de 40 años, la Constitución española fue aprobada el 6 de diciembre durante el tránsito del Sol, Mercurio, Marte i Neptuno. M'encanta, tipo... Tot quadra. Tot quadra, tio. Només miren les estrelles ja es veia, tio. O sea, els republicans, joder, és que no van alçar la vista, cony. I amb això de Mart i Plutó, clar, és com aquesta cosa Plutó de la pela, de la pela és la pela, no? Perquè Plutó és el déu dels diners, i Mart, això també molt bé, aquesta cosa bel·licista, però només bel·licista com a quan no et fan casito suficient, és no? més com d'emprenyar-te, no Sí. és tant de fer la guerra, sinó que... M'enfado i no respiro. Amb una pataleta. Pues ara, saps què? Pues ara ni un paper a terra. Ara l'has cagat. Ara veuràs. Ara et farem un somriure, xaval, et farem una regulació Que de somriures. fliparàs. Hòstia. Bueno, molt bé. Què? Tenim alguna cosa més a comentar d'això o voleu... No, tio, que aneu més als pitonissos, tio. Estic d'acord. Sí, més visiteu el Lolo, pitonissos que i és molt menys maco. psicòlegs. No, i sobretot, que si esteu tristos o deprimits o algo, en cap cas acudiu al psicòleg, al metge o al psiquiatre. Ni de... No busqueu ajuda professional. No. Aneu a Aneu a l'escola. que us estafin diners allà. Clar, home, que tenen unes Sí, cartes, clar. que tenen dibuixets molt macos, eh? Sí. I sobretot, deixa les teves decisions més importants Sí. a un pavo Sí. random que tira Sí. cartes i et diu en plan, no, és que clar... Sobretot si tens càncer. Sí. Si tens càncer. Allà, deixa el teu futur. És el moment de guiar-te pel pitoniso Lolo. Prendre decisions racionals, amb evidències i tal. No, això és d'espanyols. Exacte. I recordeu, Catalunya és escorpí, aigua estancada, som aigua estancada. Ai. Doncs molt bé, si voleu passem a una secció nova, fresqueta, Fresqueta com l'aigua estancada. fresqueta com l'aigua estancada. Llavors deixem pas a... Epa, perdona, és que això de ser A què deixem pas, Martí? A què deixem pas, joder? ¿A quién quiere ser proletario? Cony, per què no sona? Ningú vol ser proletari. Uau. Així seria el programa en públic, no? Benvolguts, estimats camarades, sóc el vostre presentador, el Jordi Cocas, i avui estrenem amb vosaltres el primer episodi del programa ¿Quién quiere ser proletario? En un món on les desigualtats socials i la lluita de classes augmenten fins a dimensions iguals o superiors als collons de Gabriel Rufián parlant català per primera vegada a la seva vida al Congreso de los Diputados, cada vegada més la classe dirigent i els mitjans de comunicació intenten invisibilitzar la precarietat i el desmantellament del teixit d'ajudes i proteccions socials. Una mica com l'antiga burgesia vagava l'embaràs no desitjat de la pubilla o un fill subnormal. A ¿Quién quiere ser proletario? En comptes d'alimentar la fantasia pornogràfica del capitalisme, entès com un sistema on qualsevol pot abandonar la seva classe social per cagar-se en la pobresa i la desgràcia dels altres, en aquest programa creiem que la categoria de proletari no és només una categoria sociològica, sinó que és un distintiu de classe que s'ha de guanyar amb esforç i suor. Per ser un autèntic proletari, doncs, i per tant subjecte i agent de la futura revolució contra l'hegemonia neoliberalista, Ferran, treu el... No n'hi ha prou amb ser pobre, s'ha de tenir consciència i orgull de classe. A ¿Quién quiere ser proletario? Posarem a prova els nostres concursants i veurem si els seus coneixements en matèria proletària els ajudarà a respondre a les proves i guanyar el gran premi, unes fantàstiques vacances pagades a la ciutat paradisíaca de Pyongyang, capital de Nord-Corea, i un certificat oficial de palla becara com a proletari de pedra picada. Avui el nostre primer concursant és l'Albert, dissenyador gràfic de 36 anys, resident a la Vila de Gràcia, i que des de fa 3 anys té el capital a la tauleta de nit amb el punt de llibre a la pàgina 3 del pròleg. Un fort aplaudiment per l'Albert, sisplau! Molt bé, Albert, com estàs? Digue'ns, com va tot?
Bé. Estic viu gràcies als Yatecomos. Hòstia, ja comencem bé, això de ser proletari, vas en la bon camí. Parla'ns una mica de tu, Albert, et consideres bon proletari? No sé, tinc gana. Bueno, crec que això és bona senyal, jo també tinc gana. Molt bé, llavors estàs preparat, doncs? Anem amb la primera pregunta? Vale, fot-li. Primera pregunta. Són 4:45 de la tarda i somies despert de l'oficina mentre comptes cada segon que passa com una agulla de foc que se't clava al cervell. De sobte, el teu jefe et crida al seu despatx i et diu que avui t'hauràs de quedar a fer feina i a fer hores extra, que ha arribat un encàrrec d'última hora que ha d'estar fet avui sí o sí. En aquesta situació, Albert, què fas? A. Abaixes el cap, dius yes, master, i et poses fil a l'agulla, ja que t'encanta la teva feina. Arriben les 9 del vespre i encara ets a l'oficina treballant. Penses, demà, quan el jefe vegi el currazo que he fet, segur que aquesta vegada sí que em puja el sou, no com les 12 últimes vegades que li demano en els últims 3 anys. Estàs tan alienat que la teva feina i tu sou indestriables. Creus, no irònicament, que heredaràs l'empresa. Encara t'ha faltat agrair-li al jefe que et digui de quedar-te a l'oficina per no haver de tornar a casa i fer front al teu buit existencial. Opció B. Bufes i fas una ganyota mentre intentes pensar una excusa que, sens dubte, entrarà per una orella i sortirà per l'altra. T'inventes una malaltia exòtica i incurable d'un familiar, però ja és tard. T'has quedat sol a l'oficina, el teu jefe fa estona que ha marxat. Mentre acabes la feina, agafes el ninot de vudú del teu jefe que et vas fer confeccionar i li claves agulles als testicles. Mires la pantalla i la sang et bull amb desitjos de cremar l'oficina i altres fantasies laborals. Però després recordes que ets un puto lumpen i que si deixes aquesta feina estàs a 2 mesos d'esdevenir un sense sostre i morir-te de gana. Així que treus el sac de dormir i el pot de Yatecomo que avui et toca quedar-te a dormir a l'oficina per tercera vegada aquest mes. Opció C. No contestes ni reacciones. Et quedes mirant el teu jefe als ulls amb la mirada perduda a l'horitzó. Ni parpelleges. Finalment, et fots un cop de puny a la cara i de tan forta la hòstia caus a la taula de darrere i la trenques. «Sisplau, no em peguis, no t'he fet res!» li dius al teu jefe, que es queda immòbil. Continues fotent-te d'hòsties fins que arriben els teus companys per presenciar un claríssim cas de violència laboral. Denuncies el teu jefe i reps una indemnització astronòmica. Xiules mentre surts de l'oficina i una veu en off que diu «Soc la ràbia proletària del Jack». I te'n vas a un club de lluita clandestina amb el teu nou amic imaginari. Perdó, spoiler alert. Opció D. Dius que sí, amb un to creïble, que et quedaràs una estona més, que et quedaràs l'estona que faci falta. Tan bon punt se'n va el jefe, baixes a la gasolinera més propera i compres un bidó de gasolina. Tornes i russes tota l'oficina amb la gasolina, no sense abans haver enviat els comptes de l'empresa a Hisenda que demostren anys d'evasió fiscal i robatori salarial. T'encens un puro de l'Havana i llences el teu cibo amb la cara de Fidel Castro a les futures cendres del teu passat laboral. L'oficina explota, però tu no mires enrere com fan els herois de Hollywood. Et poses unes ulleres de sol i sona la Internacional versionada per Rage Against the Machine. Hòstia, tio. Bueno, Albert, aquesta primera pregunta, què et sembla? No sé, tinc gana, tio, no sé. No et preocupis, em sembla que la productora aquí ha portat un piscolabis després, No, ja me l'he menjat. Ah, ja te l'has menjat? Sí, sí. I encara tens gana? Sí, tio, eren ganchitos. Eren ganchitos, ostres, aquí haurem de fer fora, haurem d'acomiadar algú. Havia demanat bocates de... Fills de puta. Els havia demanat Doritos, que consti. Doritos, tio. Bueno, pues no sé. Mira, la resposta D té molt bona pinta, però crec que és una pregunta trampa. Així que em quedo amb la C. Escull la resposta C? Crec que sí. Sí. És la teva resposta final? Doritos, tio. Doritos? Pues resposta C, anem a veure. Serà la resposta C. A veure, Albert. a veure. Correcte! Bravo. Doritos, on estan? En efecte, per un bon proletari no hi ha cap escapatòria al neoliberalisme. I si alguna cosa ens ha ensenyat la pel·li El Club de la Lucha és que tota fantasia revolucionària serà explotada tard o d'hora pel merchandising del capital. L'única alternativa és fotre's d'hòsties a un mateix i ficar-se pals a la roda, que en això els catalans en som experts. Bueno, què? Albert, com et sents? Què t'ha semblat aquesta primera pregunta? Com veus el panorama? No sé, tio, és que no puc pensar quan tinc gana, i tinc molta gana ara. Qui diu ara, diu des de fa 3 mesos, quan em van pujar el lloguer per 7ª vegada en 2 anys.
Ara dedico el 150% del meu sou a pagar la meva habitació sense finestra. Així que estic racionant els jatecomos caducats que guardo sota el llit perquè no me'ls robin els meus compis de pis, que són uns cabrons. Hòstia, dures declaracions, però bueno, crec que estàs en la via correcta per ser un proletari ideal, amb això que ens descrius. Gràcies, tio, gràcies. Es nota que tu estàs currant, tu estàs treballant, Mercès. Molt bé, preparat per la següent pregunta, Albert? Sí. Vamos. Endavant amb la següent pregunta. Un dia vas a dinar a casa dels teus pares poc després de la mort repentina i inesperada del teu avi. I et diuen que pel que sembla... Iaio! Pel que sembla, el teu avi va desheredar el teu pare després de fer-se de l'espanyol. Fill de puta. Bueno, sent culer com era, jo crec que era d'esperar, El teu pare una mica cabron. No, fill de puta el meu pare. Fill de puta el meu pare. Ara, entre tu i els teus dos germans, us haureu de repartir l'herència del teu avi, que consta de 7 pisos a Barcelona i 2 cases d'estiu entre Port de la Selva i el Montseny. Collons. Sí, l'avi... En fi, davant d'aquesta situació, Albert, què fas? Opció A, et fregues les mans mentre els ulls et dibuixen uns símbols del dòlar i comences a salivar pensant en el teu nou imperi immobiliari. Mentrestant, busques a internet a quant va el litre de cianur i com desfer-se d'un cadàver amb àcids a lo Breaking Bad per evitar deixar qualsevol prova incriminatòria. Opció B, davant de la incertesa sobre com actuar, te'n vas a casa on tens un petit altell amb espelmes i la foto de Ada Colau. T'agenolles i reses a la santa patrona del progressisme perquè et doni consell. Miraculosament, se t'apareix Ada Colau muntada en patinet, envoltada d'un feix de llum, i et diu que per desgràcia no tens competències per fer cap ús socialment responsable d'aquells pisos, que el millor que pots fer és fer-te rentista, però això sí, pintant l'exterior amb grafitis tàctics mega guatxis perquè la gent sàpiga que estàs en el cantó bo de la història. És el que ella hauria volgut. És lo important. Urbanisme tàctic. Urbanisme tàctic sí, regulació de lloguers no. Teniu l'espontani públic, Perdó. No. Opció C. Igual que resposta A, matar els teus germans, busques per internet els millors descampats de Catalunya per enterrar els teus germans, però amb la intenció de vendre els pisos i donar els diners a la secta d'adoradors del sol on t'hi va ficar la instructora de ioga que et vas lligar després del divorci. La instructora de ioga et suggereix el parc de l'aigua del barri lleidatà de la Bordeta per avagar els cossos i et fa sentir culpable per fer-te vagar, ja que tot el que no sigui alimentar-se de la llum solar és violència contra les energies tàntriques de la natura. Opció D. Intentes convèncer els teus germans que la propietat privada és un robatori, que és injust que la teva família hagi acumulat aquest capital mentre tantes persones es veuen obligades a dormir al carrer i que no vols participar d'aquesta societat cruel. Acte seguit, els hi comuniques que has decidit desfer-te de totes les teves possessions per convertir-te en Rodamont i predicar la paraula de Marx caminant pels carrers despullat amb el manifest comunista tatuat a la pell. Collons, nen. A veure, i dues de les respostes impliquen matar els meus germans. Sí, però per fins diferents. Vull dir, són dues deontologies totalment... Ja, tio. Contraposades. No sé, aviam... Jo aquestes dues potser no les pillava. Passo de matar els meus germans, saps? Llavors, no sé, l'opció D em sembla prou encertada. Però no m'he llegit el manifest comunista i no estic segur del tot. Vull fer servir hi ha comodín de la llamada? Sí, tenim comodín de la llamada. I en aquest cas, qui és el teu contacte de confiança? El camarada Lenin. El camarada Lenin, perfecte. Doncs bé, anem amb el comodín de la trucada. Aviam si ens l'agafa el telèfon. Digui? Camarada Lenin, miri que tinc un dubte. Jo em considero d'esquerres, però resulta que m'ha tocat una herència de la hòstia. Què he de fer? Bueno, primer de tot, a mi adreci'm com a camarada Vladimir Ilich Lenin. Però, a veure, com? Per això despertes el part de la revolució russa? Que no t'has llegit El Capital? Joder, l'herència és un instrument de la burgesia. Per traïdors com tu va caure la Unió Soviètica. Ja ho sé, però és que un dels pisos és a Port de la Selva, tio, i no sé, es fa difícil renunciar-hi. A Port de la Selva? A fucking Port de la Selva? Sí, tio. A veure, dit aviam, comunistes sí, però tontos no, que les platges de l'Empordà són de lo milloret que hi ha. El que has de fer és escalar entre les files del partit i llapar molts culs bolxevics, sobretot el meu. Vale.
i porta'ls vodka siberià. M'agrada llepar, és com menjar llapecomos. Sí? T'agrada llepar? Sí. Pues llepa bota proletària. Bueno, doncs tu els dius que vens de part meva, vale? Aquesta penya, i et fan la vista grossa. Això sí, m'has de convidar un estiu, eh? No siguis un traidoret, no siguis yanqui, putilla. Vale, pues... no sé, no m'acusaran de contrarevolucionari ni res. Vladimir. Camarada Lenin? Hola? Diuen que Hola? sembla que la trucada s'ha tallat. El camarada Lenin ha deixat la... Camarada? Hòstia, que cabron. Pues... Així, Albert, amb aquestes informacions pues tens no, ja clara la resposta. No, el que m'ha dit el xorbo aquest. L'opció D. Opció D, És tio. resposta final? Sí, tio, final. Resposta final, anem a veure The si... last option. Segur, Dani. Estàs convençut? Sí, vamos a por Et todas. tatues el manifest comunista a la pell? He vingut a jugar, tio. Has vingut a jugar. Doncs bé... Oh, no! No era la resposta correcta! Merda, tio. Em quedo sense Doritos. Clar, aviam, la resposta correcta era la A, matar els teus germans i quedar-te amb totes les prioritats. Perquè clar, en aquesta situació corries el risc que els teus germans fossin uns traïdors de la classe obrera. Així que la millor opció era eliminar la dissidència política i col·lectivitzar les terres. Durant uns anys, aviam, has pensat no, en enviar-los al Gulag, però era un risc que no podies permetre't. Clar, aquí t'hagués anat millor tocar a Stalin i no a Lenin. Aquí em sap greu. Vull dir... Però bueno, és el que hi ha, no sé com... No, tio, pues, jo crec que he d'anar acceptant que he de matar penya, no?, per estar millor. Bueno, pues ja està. Jo aquí Lenin t'estava tenint una trampa, T'estava tenint una trampa. És que clar, entrellar per culs i matar germans... Bueno, no, matar germans crec que ho puc assumir. Jo ho faria, no? Sí. I jo, com he tornat, soc Lenin. Hola, què tal? Jo diria que depèn de quins germans matis, no? Vull dir, per exemple, nosaltres vam matar a tots els germans de la dinastia dels Ars. Bueno, clar, sí. Va quedar una tarda preciosa, tio. Quan t'hi poses, Sí. Fino, va ser fino. Canela. Va ser canelita. Bueno, però de totes maneres, Albert, no et preocupis, Albert, perquè no te'n vas a casa amb les mans buides, sinó que t'endús una samarreta del Che Guevara. Un fort aplaudiment per l'Albert, sisplau, home. Bueno, i res, ens tornem a veure la setmana que ve aquí a ¿Quién quiere ser proletario? Bravo. Bueno, pues ja ho tenim, ja. Què tal? Aquest és el primer episodi de ¿Quién quiere ser proletario? ¿Quién quiere ser proletario? Jo a priori diria ningú. Ja, tio. No? És la gràcia. O sigui, si em poso seriós, és la gràcia ni ser-ho. tan sols un comunista, no? Un comunista el que vol és que el proletariat deixi d'existir. Exacte. Sí, és com el feminisme, el que vol és que deixi d'existir el feminisme, perquè no sigui necessari. Clar. Exacte. Clar. Com l'independentisme, no? Aquest no. La gràcia és que segueixi existint. Bueno, és el que deia Esquerra, no? Nosaltres estem independentistes, no som independentistes. Però en realitat el que els agrada és ser independentistes i no. Perquè això és el que dona sou. Per què? Perquè són proletaris. Bueno. Del poder. Doncs bé, què? Passem amb la... Sí, fotem-li. Anem a Pensaires. Bueno, nois, pensaires, us porto, com que són les festes de la Mercè, he estat fent així recerca, i us porto a l'Emília Reventós Raurell, vale? Que és una pensaire que va néixer al Carràs, a 1886, que és l'any que va néixer la festivitat de la Mercè de la nostra ciutat. I va morir a Florida, Estats Units, el 1969. Del Carràs a Florida, Ahí estamos. Quina trajectòria. Sí. I bueno, és això, és la inventora de les raves o de les raves. Vosaltres dieu raves, perquè sou jovens. Bueno, joves ja no,
Bueno, rave depèn del context. Però mai ho heu dit. Jo mai he dit rave, en la puta vida. Això ja implica que som de generacions diferents. Home, clar, tio, sí. Quina edat tens, tu? Jo sóc del 94. Tinc 28. Sí? O Tens 29. 29? No, 29. Ah, tio, puto jove, clar. Bueno, doncs Emília Reventós Raurell neix a la Serra de l'Encantada del Carràs, bueno, dona extraordinàriament empoderada per la seva època, o sigui, una bruixa, però una bruixa de veritat. De fet, aquesta serra, la Serra d'Encantada, és famosa per ser la llar de diferents dones d'aigua, sabeu, no? Dones d'aigua, encantades, bruixes. Curiositats d'aquesta tia. Coneix en Joan Amades? Coneixeu el Joan Amades? No, però l'he buscat a Wikipedia i, hòstia... Joan Amades és bastant jo ni top. puta idea, tio. Va, perquè dieu rave, per això no coneixeu el Joan Amades. Exacte, sí. Joan Amades deia rave. Vale. Va participar, no?, les primeres raves de... Bueno, Joan Amades, que era un famós folclorista català, doncs el 1926, mentre el Pau està investigant rondalles i cançons populars per les Terres de Ponent, coneix a la noia aquesta, a la Míria. El tio acaba en una aquelarre de bruixes lleidatanes amb cabres, gallines i farigola al·lucinògena. Sí, aquesta no la conec, aquesta farigola al·lucinògena. Pues, on la puc comprar? Crec que l'has de fer tu. És silvestre, de fet, per exemple, a Folgueroles. Sí, a Folgueroles tenen hi ha com una ruteta així com mig secreta per poder pillar farigola al·lucinògena. Hòstia, està bastant guapa, la regues amb LSD o així? No, és tipus... O sigui, hi ha dos tipus, és rotllo com sativa i índica. Sí, però crec que és com una barreja, no?, que has de fer. O sigui, és la planta que et surt i li has de posar cosetes. És com... Ha de ser una farigola que estigui una mica florida, diguéssim, no? És una farigola que té una mica de fongs. Sí, si veus és el rotllo clar, és el rotllo vet. Bueno, llavors, escriu anècdota, el Joan Amades escriu anècdota, no?, d'aquest aquelarre, en el tercer volum del Costumeri català, que és molt famós, el Costumeri català, on menciona que l'Emília, o sigui, que és una tia, que és la tia amb més marxa del Principat. Llavors l'Emília però va desenvolupar una nova variant dels aquelarres, vale? Va crear escola, no? Va fer I+D, no? dins del món. Llavors va eliminar el petó al cul a Satanàs, diable. Hi ha un moment en el que les bruixes li fan un petó al anus, i ho va canviar per un ball precursor del twerking. Vale. I això va ser abans o després d'inventar la rapes? Això en part ja era una rave. Vale. O sigui, ella el que va fer és canviar els aquelarres i convertir-los en raves. El que avui en dia es coneixen com a raves. Estem al moment de la gènesi, no? Exacte. La qual s'abandona el rotllo aquelarre de lleidatà i comença... Sí, ho va fer ella, vull dir, en aquell moment sí que hi havia aquelarres més, diguéssim, conservadors. Més medievals, no? I ella va fer cosetes noves. També va integrar la música d'arrel africana, repetitiva, tipus drum and bass, que es diu que el pare de l'Emília que era de Guinea, de la Guinea espanyola. Llavors potser també tenia coneixements de música així mística africana. Llavors es conserva una mítica gravació d'Alan Lomax, Alan Lomax, el famós Alan Lomax, vull dir, no en tinc puta idea. Alan Lomax és un pau que va anar pel món enregistrant cançons folklore i mogudes. Espera, era el que... Vale, per als Estats Units, no? Sí, dels Estats Units. Ja sé qui és. Home, jo per Alan Lomax no diria que era de Sant Cugat, per exemple. Era Lomax. Alan era Lomax. No, però sí que t'has vist aquella pel·lícula de Cadillac Records, no? Que surt del pavo que hi gravant, que se'n va als pobles sí, era això. De fet era com el Joan Amades, però amb música, diguéssim, no? O sigui, els catalans ho havien fet abans, això, no? Sí, els catalans sempre ho han fet abans. Sempre ho han fet tot abans. Sempre han fracassat abans. Però per això aquesta secció, no? Exacte. Llavors, el tio, en el seu Spanish Recordings del 150, es poden sentir cançons de les festes que organitzava l'Emília, està gravat. De fet, hi ha una pàgina d'internet que estan totes les cançons. El tio va a Aragó, a València, a les Balears, doncs té unes gravacions, crec 2 o 3, amb l'aquelarre barra rave de l'Emília. A l'Alan Lomas declara en una entrevista per la CBS que l'Emília era la tia més fiestera que havia conegut mai, que no tenia aturador i podia estar 3 o 4 dies seguits de farra, ballant i desfassant. Home, és que si això no, això és una regla. És que si ets bruixa pots fer trampes. I si ets creadora de la rave, vull dir, home... No heu dit mai això de jo avui surto sense fer trampes?
Hòstia, no ho he Jo dit mai, sempre però... surto sense fer trampa. Només conec aquest modo, no? Vale, el 1955 se'n va als Estats Units, l'Emília, justament per formar part de l'equip d'investigació de cantomètrica de l'OMAX. La cantometria és una ciència, o pseudociència que va desenvolupar o es va inventar l'Alan Lomax. Bueno, la tia té 71 anys, com va cap allà, però n'aparenta 30 i bueno, té una energia i una marxa increïble. S'ha fotut unes pocions de joventut, no? La tia una mica de farigola i ha dit, vinga... Farigola al·lucinògena, cocaïna i poció de la joventut. La tia determinada, 71 anys, expandir això de la rave por ahí. Sí. Llavors, segons la Hispanic Society of America, l'Emilian és la inventora de les raves i del terme rave o to rave al vols dels anys 50, que vol dir això, flipar, estar de farra, estar high. El tema del rave pot ser que vingui del seu cognom Raventós, Emilià Raventós. Clar. Llavors ells diuen Raventós, que és rave and toes, que és rotllo com ballar amb la punta dels dits dels peus. Com que estàs com en trance mig flotant, com que, saps? Només et toquen la punta dels dits del peu a terra. S'embruixa, no? Com que sembla que la vitis del terra. Exacte. El tema de volar, però bueno, en comptes amb una escombra, doncs amb la música, no? Amb la farigola. Llavors, en paral·lel, segons l'Institut d'Història i Cultura Alternatives Ramon Llull, Ramon Llull, sí, sembla ser que... Està lluny el Ramon. Sí, però és un institut d'història i cultura alternatives, Ramon. Vull dir que no és l'oficialitat, no és el Ramon Llull, estan a una banda de la història, Ramon Llull. Sembla ser que de les festes de la Mínia se'n deien raventoses o raves o anar a collir raves. I d'aquí també el de la rave i no sé què. I bueno, doncs com a biografia tenim, a part del que escriu Joan Amades, tenim el Folk Song Style and Culture del 1968 de l'Alan Lomax, i es conserva un escrit de la mateixa Emília anomenat Canto jo i la muntanya tremola. Hòstia, aquí prefigurant... Sí. La Irene Solà s'ha inspirat o copiat? Debat aquí, Hi ha un predecessor. Bueno, doncs on parla de la força telúrica de les terres del Carràs fins als Monegros, que donen vigor i molta ballaruca. La seva teoria seria vigent, si més no des d'un punt de vista patafísic, ja que la zona és tot un hub de raves, de música tecno-machacona i discoteques de quillos. I com a influències musicals, ja, a partir de les gravacions de l'Omax i tal, tenim el Sketches of Spain de Miles Davis, grandíssim àlbum, tot el crowd rock dels 70, tot, i tota la moguda ja rave del Manchester i la Ruta al Bacalao, així com el House de Chicago. Doncs Emília Raventós Aurell, inventora de les raves. Una gran arraussada. Flipo, tio. Persona d'aquestes silenciades també, Vull dir, com... A Catalunya tothom està silenciat, tio. És increïble la quantitat de persones precursores que tenim, no? De tantes coses, de les raves, de les anxoves l'altre dia. Clar, amb l'orgull que... O sigui, pots anar pel món amb l'orgull, amb la cara ben alta, dient sí, molt guai la teva festeta, però xaval, qui s'ho va inventar era del Carràs, que mola més. Exacte. Hòstia, doncs bueno, gràcies. I es deu haver influenciat també la pel·li del Carràs, Clar, aquí... No l'he vist, tio. No l'has vist? No l'he vist, però va de préssecs, no? Sí, va de préssecs. Vull dir que no hi ha... Va de préssecs i de gent de Lleida. És un programa de cuina sobre com fer raves. No, és una pel·lícula de terror. És la continuació de Rec, saps? Exacte, és un drama rural. Vale, però no hi ha raves, no? És un western català, és a dir, no passa res. És que tot el que passa a Lleida sempre se li diu western, no? Sí, clar, perquè és sec i pla. És la nostra Almeria. Molt bé. Pues, tio, no sé, a mi feu un cop d'ull perquè hi ha material per les xarxes. Ho estudiarem. Sí, home, val molt la pena. Llegiu el Folk Song Style and Culture de l'Alan Lomax, un gran llibre, un clàssic. Sí. Pues eso, nois. Hòstia, bueno, gràcies per portar-nos aquest personatge de res, tio. l'Emília Raventós. Aquí el que calgui. I què anava a dir? Epa. Què, fem un honest i no passava tonto o què? Sí, el que passa és... Ai. Coses de músiques, no? Sí, coses de músiques. Tenim la intro. Problemes de directe, no, deixeu-me... Ai. No, ja està. Ja està, ho tenim. Tenim. Vale, amb Stalin no passava, vinga. M'encanta aquesta cúmbia, tio. Farigola.
No, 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 no. És la lletra de l'himne espanyol, no? No. Joder, tio. Pensava que ho deies en sèrio, al principi. Ojalà. Bueno, en fi. Avui a Mestalín no passava, d'acord? El que jo vull exposar-vos aquí és coses que ja sabeu, no?, de què va la secció aquesta, és dir-vos què no passava a Mestalín i què està passant ara, no? D'acord, doncs amb el que en Mestalín no passava és que Barcelona gentrifiqués. Vale? Tens raó. De fet, Moscou no gentrificava tampoc. No. A Mestalín, Moscou no estava gentrificada. No. Al revés, estava desgentrificada. La Unió Soviètica mai va haver No, gentrificació. gràcies al camarada Iosif. Estava a la seva agenda política. Home, Però Stalin sí que gentrificava. Sí, gentrificava. Sí, en el sentit. El que gentrificava era el terror. Els gulags estaven molt gentrificats, això sí. Però, escolta, el que gentrificava era el terror bo. Un terror tolerable, d'acord? El terror de Stalin era un terror tolerable. No com el terror que sents quan trobes Terrasset a Gràcia després de fer una volta. No! Fas una Pànic, El terror de quan fas una volta per totes les placetes de la vila i no trobes lloc. I és pitjor quan hi ha lloc i et diuen no pots seure. Sí, perquè només... ¿Vas a cenar? No. No. Pues Como mínimo unas bravas y unos nachos. 30 minutos, 30 minutos i ja... Jo prefereixo el gulag que això. Tothom prefereix el gulag, joder. Però ara en sèrio, em va passar l'altre dia que vaig quedar amb un col·lega i li vaig dir, bueno, quedem com per Sant Joan, però tipus altura Aragó. Dic que segur que hi haurà un bareto, algun xino de confiança. Tu, pues vam anar fins a Triomf i vam haver d'anar, o sigui, caminar tot el puto de Sant Joan i no hi havia ni un puto bar. És terrible. A mi això em va passar al Gòtic, tio. Un puto infern, tio. Sí. Bueno, en fi. Falta la neu perquè fos Sant Petersburg, això, tio. Exacte. Bueno, total, que el que vinc a fer és, aprofitant les festes de la Mercè, preguntar quin barceloní ets en relació a la gentrificació, una mica, d'acord? Jo sóc un tipus de barceloní que és d'Hospitalet. Sí, ja ho he inclòs. D'acord? És com un test de la Superpop, però en versió centralista, d'acord? És a dir, només ubicada a Barcelona, ens la pela la resta, inclús l'Hospitalet. D'acord? I per fer-ho més centralista del tot, passa a Gràcia. D'acord? Barri des del qual estem gravant aquest podcast. Exacte. Primer us llegiré les respostes possibles. Vale? Després seran 3 preguntes, d'acord? I contesteu quina opció sou. Vale? I llavors us diré... Les respostes abans que les preguntes. Sí, perquè clar, igual només sou una i jo dic totes. Les dic primer, vale? Hi ha opcions. 1. Ets un pijo rematat de Sarrià que ha anat a viure a Gràcia perquè li sembla més autèntic, d'acord? Es pensa que Gràcia és un barri pobre i amb els seus amics de Sarrià... És exòtic. Sí, amb els seus amics de Sarrià en parla com si fos la mina. Vale? Opció 2. Ets un paleto de poble, d'acord? Que t'has anat a viure a Gràcia perquè et recorda el poble, perquè no passen cotxes. Vale? Opció 3. Però ets un poble de l'Empordà, no? Sí, bueno, no, un poble. Has vingut aquí a estudiar, no? Vale. I ai, és que no, al carrer... Bueno, no aniràs a la Meridiana, entens el que vull dir? És massa xoc cultural. Ja ho pillo. Vale. Tercera opció, ets un quillo de l'Hospitalet que no ha tornat a trepitjar mai més l'Hospitalet. Vale? Ets un exiliat de l'Hospitalet. Et sona, Dani? Em sona. Vale. La quarta opció, ets un punky del Clot que ara s'ha fet moderno i diu que Gràcia ja no és el que era. Ara ja no és popular com abans quan vivia al Parc del Clot. Vale? Opció 5, ets un gracienc pata negra. No has sortit mai de la vila i ets un talibà de Gràcia, d'acord? En coneixem d'aquesta gent. Vaja. Això, tranqui, un gracienc pata negra, no ha sortit mai de la vila i ets un talibà, d'acord? La seva família no ha viscut de lloguer en 6 generacions, d'acord? Per això pot viure a Gràcia. I clar, com que no paga lloguer, doncs es dedica a fer classes de guitarra, no? I intenta fer-se amic dels gitanos de Gràcia. Toca rumbeta, diu, no, jo sóc de Gràcia de tota la vida, toco rumbeta catalana que està fet, es va inventar aquí a Gràcia. S'intenta fer el guai amb els gitanos. S'intenta fer el guai amb els gitanos. Bueno, doncs passo al test, vale? Primera pregunta. Estàs buscant un bar a Gràcia per fer un cafetó a la tarda. Què fas? Opció A. Vas a l'Icas, que és un bar que tenen a prendre un té matxa, d'acord? l'Icas és aquell que està... Sí, que té una terrassa interior. Sí. Vas a l'Icas a prendre un té matxa i una quiche veggie a la terrasseta interior que tenen, d'acord? Això ja sona a car.
Sí, és caríssim. Vas amb la Susi, una amiga dels escolapis que considera tota una aventura això de baixar fins pràcticament al mar. És que no, nadie passa a diagonal. Parleu en castellà sobre el Javi i el Rodri, d'acord? Que han muntat una empresa de samarretes beige que té com a model de negoci l'esclavitud. També li expliques a la Susi que ets artista, d'acord? I pagues després la kitsch amb la visa del teu pare. Amb la visa de padre. Opció 1 total. Opció, sí. Bé, t'esperes 45 minuts a que et donin tanda per asseure't a una taula de la plaça del Sol, perquè t'ha semblat que té molt ambientillo. Els teus amics insisteixen a anar fora de Gràcia perquè et sembla... però tu no t'hi negues a anar fora de Gràcia perquè et sembla que hi ha masses cotxes a fora. La plaça del Sol et recorda una mica com la plaça de Prim de Reus. Parles castellà amb el cambrer argentí com si fos el cambrer el que no t'engués el castellà i no tu. El cambrer ve i diu unes patates braves, por favor, i el cambrer argentí flipa perquè pensa ets tu el que no saps parlar castellà. En fi. Bueno, igual patates no ho entén. Papas, no? Sí. Opció C. Ets de l'Hospitalet i l'únic que vols és no tornar-hi mai més. A Hospi. A Hospi. Aquell ja sabem qui... Trobes a faltar que els bars de Gràcia no tinguin la maquinita. Les tragaperres. Bueno, alguns que les Sí, dos. Ara fora broma, jo prefereixo Hospi que Gràcia. Ja sabem la Però resposta. mil vegades. D. No acabes trobant lloc perquè t'acabes enfadant. Està ple de penya. Insultes els modernos que han envaït el barri mentre de l'espatlla et penja una tote bag del Cruïlla. Ets del Clot. Vas venir quan ja estava gentrificat. Tots els teus amics et supliquen de quedar a Verdaguer, però els insultes. A tu no se t'ha perdut res a Barna. Verdaguer està superlluny. Vale, quines sou vosaltres? Que ho apunto. A, B o C. A, el Pijo de Sarrià de l'Icas. B, el de Pobla que vas a la plaça del Sol i t'esperes 45 minuts perquè dius, hòstia, és que no estarem bé a un altre lloc. C, ets de l'Hospitalet? És que jo estic entre la C i la D perquè soc d'Hospit, però visc el Clot. Clar, ja ho he fet pensant Jo això. penso que a vegades m'he trobat estant a l'opció de la B. O sigui, com esperava, tipus, no vull sortir de Gràcia. En plan, tipus, Vale. És de B. Vale. Però clar, també he viscut al Clot, ara ja no. Però, hòstia, aquí la D... D? Tu molt interpel·lat. D, vale. Martí D. Jo la D també, tio. Molt Sí, bé. Clot representant-ho, Clot Tu, representant. de fet, la D també, no? Sí, jo sóc la D. Però tu ets del Clot, tio. Per això soc del Clot, però vinc aquí i dic, buah, Gràcia no és el que era abans. No sé com era abans. Per tu és opció autobiogràfica, no? En plan... Sí. Buah, soy yo literal. De fet, està dient que el Clot és la propera Gràcia. Sí. Home, ja es veu venir. Home, si vas pel mercat del Clot ja... Sí. Es veu, es respira la verificació. Sí, exacte. Vinga, pregunta 2. Has d'anar al centre a fer una gestió. A. Plaça Kennedy es considera centre? Envies a la Jacqueline. B. Et fas la pitxa un lío amb el metro i acabes agafant la Renfe direcció Vic. Et poses a plorar al tren perquè creus que no seràs capaç de trobar mai el metro. Després te n'alegres perquè comences a veure vaques per la finestra. Dius, doncs ja em quedo Vic. Tu, mira, Ja està. no torno, A Barcelona no s'hi va perdut res. Ja Exacte, no puc tornar. C. Fa anys que no agafes la línia vermella, però avui t'hi veus obligat. L'has estat evitant des de que ja no vivies al Baix Llobregat. De fet, encara, per exemple, vius al Clot però agafes la lila. Fas toms, no? És veritat, això... Sí. Quan ets a dins, el diable et posseeix i recordes els bons moments que vau passar amb l'Ales i el David anant des de Florida fins a la Maquinista, tota la línia vermella. Fins a la Maquinista. DLH a Santaco. La línia vermella la millor. Al final oblides que anaves al centre i apareixes l'endemà borratxo a la porta del Salamandra. El Kevin et passa a recollir i aneu a menjar uns pollitos uns pollitos a l'Astra, esplau. No tornes mai més, gràcia. D. Aprofites i fas una volta pel Raval. Comentes que això sí que és un barri autèntic amb bona festa, no com Gràcia, que s'ha prostituït. Un xaval del barri et demana peles i tu li dius que també ets del barri. De barri. Jo també soc de barri. I escolta, això li demanes... I'm from the block, sí. Jo tengo calle, From the hood, tio, from the hood. I que li demani això a algun pijo de Gràcia. Quan tornes a casa, a la plaça del Diamant, comproves que no t'hagin robat la cartera, que amb la tote bag és molt fàcil. Opció E,
no vas al centre. Vale. Hòstia. Opció 3. Ai, sí, perdó, quina sou vosaltres? A veure, la A... Aquí hi ha poc marge de maniobra, Sí, no? Que la A la descartem, no? Plaça Kennedy es considera centre, envies a la Jacqueline. La Jacqueline ja fa temps que no... Ja no treballem nosaltres, no, Jacqueline? Ja És que jo sóc la Jacqueline. Sí, me'n recordo quan vaig ser fora. Vale, l'opció B era que et fas la pitxa un lío i agafant la Renfe. No som de poble. No ens ha passat. Agafes la línia vermella, t'enxitxes i acabes anant al Salamanca. Això m'hi veig. M'agradaria dir que sí. La D, fas una volteta pel Raval i dius que el Raval és la polla, en realitat. Clar, home, sí. Jo estic entre C i D tota l'estona. Pues Jo crec que vinga. em quedo amb la D, però sense aquestes sinfonats, jo crec. I tornant a casa i m'han robat. Però sense Tote Bac, ho portava... Sí, això sí, el de Tote Bac a mi em sobra. Jo no aniria amb Tote Bac i em robarien. Per ti, puc modificar-ho per tu, o portes unes ulleres rodones de francesat. Oh, shit. He anat a França a estudiar un màster. Què trien? Tu, Dani, la D? Tu també, Martí, la D? Molt bé. Vale. I tercera i última I pregunta. també una mica la E, no hi vas. Sí, ja, bueno, també. A certa època això... Bueno, però deixem la D, no? És la que més us representa. Vale. Són les festes de la Mercè, tercera pregunta, i uns amics et diuen de sortir. A. Els teus amics no baixen mai al centre, d'acord? Perquè ni tan sols saben que Barcelona té festa major. Però tu vols sortir de festa amb ells. Per ells la festa major de Barcelona és el 12 d'octubre. Exacte, sí. Van a Plaça Artós i ja està. Vale, com que no toca taburete a cap concert, d'acord? I com que l'única platja que trepitgeu és la de Cadaqués, d'acord? Els proposes fer una festa temàtica al Terrat Cookie del Palau Modernista que tens a Gràcia. Al sabó que els pijos fan molt això de les festes temàtiques. No sé si coneixeu pijos, però jo sí. I fan molt això de festes temàtiques. Però què és això de festes temàtiques? Doncs, per exemple, que tothom hagi d'anar vestit de gris, de la pel·lícula de Gris. Saps? Fem una festa... Però què diferència entre això i una festa de disfresses? Que tots van vestits iguals. O sigui, fem una festa al terrat de casa i ens vestim de gris. Que i aquí seria que es vesteixen de barcelonins. No, de gris. És a dir, com que no... La tia diu: ei, per les festes de la Mercè voleu fer alguna cosa? Es vesteixen de color gris, no de la peli gris. de la peli gris, vale, ho he escrit malament. Okay. Però és com un... Depèn de com, també, artista de gris són plan rotllo policia franquista. Sí. Nos disfrazamos de grises, tío. Sí, no, però és com... Estamos en Gràcia. És rotllo que tu els intentes convèncer per sortir a la Mercè, però com que no fan taburete a la platja, i com que la platja de Barcelona no la trepitgen, però només trepitgen cada que és, dius, vale, va, pues acabem fent el terrat a casa meva i, tíos, ¿sabes qué podríamos hacer? Nos disfrazamos todos de gris, tu del tio aquell del Travolta sí. I l'altre de l'altre. En fi. Bueno, total, sí, supercookie. Total, que la festa és un desmadre total i la cuca es lia amb el Pablo. D'acord? I tu et fas la hippie anant descalça per la terrassa, d'acord? Pels teus amics ets la cosa menys pija que han vist, vale? La cosa menys pija que han vist ets tu, que ets ultra pija, vale? Bé, opció B, vas a veure els tiets i Zo a la platja, d'acord? I cantes totes les cançons. Demanes molt fort que posin aquella de Jennifer, aniria al pont aeri per tu, vale? Portes la samarreta de la diada del 2016. També t'han encarregat que vigilis la teva neboda de 15 anys i les seves amigues que han volgut pujar a Barcelona per la Mercè. Una mica sosset. Vale, C, vas a Plaça Espanya perquè els teus col·legues els queda més a prop. Toca Fangoria com cada any i no us mola una merda. Però, per sort, heu aparcat a Montjuïc i el Jordi té un subwoofer que lo flipes al maletero del Hyundai, vale? Del Hyundai Coupé, té un alerón. Roncola, farlopa, maquineta. Festa perfecta. Aquest plan em sembla... Planazo. Rave. Sí. La nostra pensaire. D, també vas a Plaça Espanya perquè et fas el guai. D'alguna manera absurda et penses que allà fan les alternatives. Dius, no, jo no vaig a la plaça, vaig a les alternatives. Vas a Plaça Espanya. Ja hi ha el clot. Comentes diverses vegades, mentre ningú t'escolta, que són molt millor les festes de barri, més autèntiques, i que les festes de la Mercè són un invent. Proposes que fins i tot Barcelona és un invent. Existeixen festes fora de Gràcia? Vale. Què? Jo ets a dir que aquí la D, no sé, és que per la Mercè surto molt poc. O sigui, de fet, surto molt poquet. Jo estic entre la E aquest cop, Existeixen festes fora de Gràcia perquè són les úniques en les que vaig. Pues Martí, apuntem-la, De fet, petita anècdota, una de les poques cicatrius que tinc al cos és a la mà, que em vaig tallar intentant obrir una ampolla de vi a les festes de la Mercè quan tenia com 18 anys i era a Plaça Espanya com un subnormal, bueno, o sigui, terrorífic. Jo crec que a partir d'aquell dia, acabant el cap d'avanço, va sempre tipus, ja està, ja no... Apaguem-nos. Se sent això? És el so de la birra que hi ha. Aquí. A veure, ho gravem o què? Sí. Allà? No sé si se sent. De fet, i jo ara diria alguna cosa molt barcelonina, però jo realment crec que les festes de la Mercè no són unes festes.
Bueno, són... Per mi no, o sigui, mai, no sé... Les festes dels barris són, són festes majors reals. La festa de la Mercè és com una cosa rara, no? Per mi no té gaire És un invent. Per mi són com concerts que passen com molt sincronitzats, no? Una cosa de l'altra, però... Sí, no fa festa major, no fa festa major. No hi ha festa major. Bueno, jo, si fos jo per mi sóc la D tota l'estona. Jo sóc ara, però... La C claríssim, no? De calle, la C, tío. La D és més divertida, però no... Con el Jordi, el Chino y el... Hombre, tío, ahí... Hombre, con el Yundi ahí, venga... Sí. Bueno, molt bé, pues la fiesta de la merche, le llamamos. Pues a veure, els resultats... Bueno, la majoria són D, d'acord? Que és Punky del Clot, que ara s'ha fet modern, no? Ja, hagués estat bé fer aquest programa amb un convidat que hagués dit la A tota l'estona, no? Ja. Pijera. Sí. Bueno, per exemple, la Violeta, la meva parella, hauria dit la B tota l'estona. Clar, home. Jo dic la D tota l'estona. D'on és de poble? De poble, sí. És de Pobleda, no? És més de poble que fulla amb ton cosí. És que sí, a més m'encanta perquè et conec i crec que ja sé a qui t'has basat per escriure cada... Sí. No pensat, tipus, hòstia, que capullo aquí. Sí. Hòstia, pues, ja que estem, en qui t'has basat per fer la A? La A. L'altre dia vaig anar a l'Icas, al bar aquest de Gràcia. És que sóc insuportable, perquè jo sóc un moderno de Gràcia. Ja. És que en un moment m'ho he pensat i dic, jo no dic de tu anar. Jo soc del Clot i estic tot el rato com en plan... visca Gràcia i tot el rato estic dient, buah, Gràcia, quina merda, però visca aquí, saps? Bueno, en fi, que vaig anar a l'Icas i hi havia allà una taula al costat d'unes pijes, tio, que tenien tota la pinta de ser de Sarrià... Tenien tota la pinta de ser... Mira, vaig a dir el que tenien pinta, Vale. Tenien pinta de la típica pija que en comptes d'estudiar ADE o com totes les altres amigues pijas seva era la diferent, l'ovella negra, i ha estudiat Humanitats i s'ha anat a viure a Gràcia i no treballa, sinó que fa d'artista. Fa d'artista què vol dir? Que el seu pare té inversions i pisos i ella es guanya la vida fent Airbnb i no treballant. És que les vaig escoltar com parlaven i con el Pablo... És una cosa... Això ho tenia molt ben calat, el de Pantomima Full, sí. En plan tipus el pijo que diu tipus, ai, me fui a vivir a no sé dónde a pensar, no? Sí, exacte, pues això. I jo les veia com del plan, parelles, que són unes pijes que te cagues de Sarrià, gràcies com... Parelles, gràcies com... Buah, és com... underground. Saps? És com autèntic. Jo me l'imaginava la pija aquesta com de plan, jo no pertanyo al món aquest de Sarrià. Jo estic aquí com a autèntic. Clar. Si vols algo autèntic, estic vivint. Estic a Calcuta. Sí, exacte. Sí. La tia aquesta portant les seves amigues amb el tipus, uah, és que parlo la llengua local, saps? Sí. Posa'm un té a la un xai. En fi, en comptes de fer com el que fan els pijos reals del seu entorn, que és portar-ho amb certa dignitat, sí, no? Sí, que pijos de veritat. Me llamo Jacobo i porto un cabell... Té un punt més digne, no? Clar que sí. En fi, i això seria tot ja, per mi. Hòstia, doncs m'ha agradat. Al final, qui som cadascú? Els dos sou... Som proletaris. Els dos sou... Ha sortit més el tema Clot, però jo crec que és una barreja entre la C i la D, és a dir... Jo sóc una D tirant cap a Hospi. Clar, amb ascendent. Tu ets una D amb ascendent. Amb ascendent, exacte. Exacte. Tu te'n vas més cap a Plutó, jo més cap a Mart. Clar. Makes sense. Tu ets un quillo de l'Hospitalet que no ha tornat a trepitjar mai més l'Hospitalet i que viu al Clot. I per tant ara passes a ser la D, que és el Clot. Ahí estamos. En fi. Pues bueno, ja arribem cap al final del programa i com sempre no ens oblidem de tots aquells que ens escolten per el tema de la pallística, la palla i tot això. Així que entrem amb la secció de consells financers. Ai, molt bé. Doncs després de l'èxit aclaparador que va tenir la Palla Academy Trade Market a l'últim episodi, l'equip de Palla Bacara ens vam reunir a un hotel de luxe de les Isles Caimán que van pagar amb els vostres diners i vam arribar a la següent conclusió. Això d'invertir en borsa i operar amb actius està molt bé, però al cap i a la fi això del dropshipping, les criptomonedes i els NFTs doncs ja com que comença a fer pudor de boomer, no? No sé. A més, d'aquests serveis tanta pasta al final, si després d'estafar tots els teus amics i familiars t'has quedat més sol que Feijóo buscant aliats per formar el govern. Sí, un milionari no té amb qui fardar del seu Lambo al costat de la model que ha pagat per fer veure que és el seu ligue del dia. Podem dir que és realment ric, llavors? Clar, que és ser ric, no? Clar, és això. Llavors, per aquest motiu, avui a Palla Bacara us portem les claus per esdevenir un fatxatuber d'èxit.
vale? Una manera de fer-se ric sense els inconvenients de cremar totes les teves relacions socials. Bueno, seguiràs sent escòria, però com a mínim podràs dir que tens molts seguidors. Vale? Llavors, el primer consell per ser un fatxatuber d'èxit és tenir clar quin és el teu target. Vale? El teu públic es composa principalment de niños rata, tetellims, tots els colors de racisme i de misogínia, transfobs, catalanòfobs i en general l'esmegma espanyol més castizo. És a dir, el que passaria si li demanes a ChatGPT que et descrigui el votant mitjà de Vox. Vale? Llavors, no t'oblidis mai de fidelitzar aquesta clientela perquè la competència en aquest sector és molt ferotge i si et descuides el teu públic t'abandonarà com la burgesia espanyola va desfer-se'n d'Albert Rivera. Llavors, segon consell per esdevenir fatxatuber d'èxit i forrar-te. Vale? Projecta una vida d'èxit permanent, constantment. Vale? És igual que estiguis més endeutat que Joan Laporta després de tornar a agafar la direcció del Barça, tu ves de vacances a algun país del sud-est asiàtic, preferiblement a Tailàndia, lloga un cotxe de luxe, agafa el teu iPhone i posa't a gravar un vídeo mentre camines per una platja tropical cantant les virtuts de la llibertat financera i de ser el teu propi jefe. Si una persona que diu ser el seu propi jefe no dorm cada dia a un país diferent, col·leccionant potencials demandes per assetjament sexual a menors d'edat, realment és el seu propi jefe? Jo no ho tinc clar, la veritat. Jo dic no. Jo dic no, diguem no. Diguem no! Nosaltres no som de Xemón. Bueno, doncs en la mateixa línia de projectar una vida d'èxit, ara et vestiràs sempre amb traje i fumaràs puros cada vegada que obris la boca, ¿vale? Aquest és el codi de vestimenta dels autèntics alpha males, com tu, que viuen la vida a tope i exhibeixen una masculinitat de ferro. Ara, exacte, ara ho has dit, Martí. Per això es posen sempre un objecte fàl·lic com el pulo a la boca. Ja ho deia Freud. Exacte. Ja ho deia Freud. Ja ho deia Freud. Mentre fumava, ho deia. Sí. No sé Mentre menjava una polla, no? M'estic posant un objecte fàl·lic que coincideix amb ser fàl·lic. Sí, tal qual, de canto. Doncs bueno, passem al següent consell. Vés-te'n a viure a Andorra, clar que sí. Andorra és el Beverly Hills dels fatxatubers, ¿vale? Estaràs envoltat del teu gremi i tindràs tots els avantatges fiscals de viure en una república branera, però al cor d'Europa. Però a veure, Martí, no t'has enterat, tio. Estàs descrivint a Andorra d'una manera que no és l'adequada, d'acord? Ara Andorra ha prohibit la compra de venda als estrangers, d'acord? Al final, no només als xipis, diguéssim, a tots els estrangers, no és racial. Al final, ha prohibit la compra de vivenda. De vivenda, als estrangers, sí. Al final resulta que un govern de centredretes com el d'Andorra aplica polítiques d'habitatge més d'esquerres que el gobierno més progressista de la història. De totes maneres, Ferran, o sigui, gràcies per dir aquesta notícia, no era conscient, però cap problema. Tu, vale, truques al teu col·lega nazi, l'Auronplay, vale, que ell segur que té contactes al govern d'Andorra i et farà ciutadà en un plis-plas, vale? Espera, com? Hòstia, espera, no pot ser. Em xiva pel pinganillo que ara t'has de fer un cursillo de català per poder obtenir permís de residència a Andorra? No! Però què és això? Dictadura! Hòstia, tio. Dictadura! Però no, nois, tranquils, no perdem l'esperança, vale? Que encara ens queden alguns consells per... Xovinisme andorrà, tio. Xovinisme andorrà. Exacte. Si nos entendemos todos en castellano al final. Home, si és que és la llengua que nos hemos dado entre todos. Joder, no me jodas, tio. Bueno, tio, més consells? Sí, exacte, següent consell. Tingues molts amics nazis, vale? I contracta el teu cunyat fatxa i cocainòman com a assessor de relacions públiques, vale? Perquè tard o d'hora acabarà sortint a la llum el teu passat de les xarxes socials, és a dir, els teus comentaris de dubtosa legalitat al grup de WhatsApp amb els col·legues que no té res a envejar amb el grup de WhatsApp de la manada. O, per exemple, els teus memes preconstitucionals i animalistes. Clar, perquè tu ets fan de les àligues de la península Ibèrica, per pur interès zoològic. I dels camells, també. Exacte. També sortirà a la llum algun que altre fill bastard de les Filipines o qualsevol altra bastesa que ha existit al llarg de la teva vida de rata fastigosa. Vale? Quan es destapi el teu passat, t'has d'envoltar de gent de confiança que doni la cara per tu. Vale? I en aquesta situació, què millor que contractar a gent que inspiri la simpatia de cara a la policia, l'Audiència Nacional, la Fiscalia... Res. A més, per altra banda, quan comencin a arribar-te les múltiples denúncies per assetjament sexual, necessitaràs un exèrcit de bots misògins que acusin a la víctima d'haver posat una denúncia falsa, o en el cas que hi hagi proves feafents de que ho vas fer tu, que posin en dubte el relat de la víctima, que si anava provocant, que per què no es va resistir, que si se'n van a la festa amb les seves amigues, pues, que tampoc deu estar tan afectada, no? Clar, és que clar, si un fatxatuber no rec cap denúncia d'assetjament sexual, podem dir que és un autèntic fatxatuber? Pues, diguem no. Jo crec que no, diem no. Vale, llavors, ja anem cap al final. Següent consell, passi el que passi, keep calm and hate Perro Sánchez and Irene Montero, vale? Els perroflautes izquierdosos i el totalitarisme feminazi són el cap de turc ideal. Si no ets milionari encara és perquè Perro Sánchez et té el punt de mira i ha parlat amb el senyor YouTube
per tapar-te la boca mentre la Irene Montero posava el teu nom al cap de la llista de la policia de la cancel·lació. Però tu, tranquil, les èlits femi-bolivarianes no et silenciaran. Femi-bolivarianes. Feliboyeranianes? Tu tens el teu exèrcit de niños ratos fidels i disposats a seguir-te fins la mort. Vale? Aquesta estratègia d'odi, a més a més, aquesta estratègia d'odi l'esquerra i antifeminisme té l'avantatge de seguir un model que té una llarga trajectòria d'èxit al mercat espanyol. Perquè ens entenguem, no estaràs fent res gaire diferent del que porta fent Telecinco i l'ABC des de fa dècades. Cada vegada que diguis Gobierno comunista, Perro Sánchez o El Coretas, multiplicaràs el teu engagement i el teu ad revenue, vale? Que això significa money in the bank. A mi si parleu en anglès, jo no, Jo baixo, Jo baixo. Jo stop here. La cosa, que perquè fa el teu discurs segons el qual els homes blancs heteros sou una minoria discriminada com els indígens americans. Claro que sí, la mateix, lo mismito. Vindria a ser un copia i pega de l'estratègia de Ciudadanos dient que el castellà està en perill d'extinció a Catalunya. Vaja, que si PP guanya vots i surten a Catalunya, tu guanyaràs subscriptors fent memes amb la cara d'Irene Montero. Tu, tranquil·lito. Llavors, abans de passar a l'últim consell per esdevenir fatxatuber d'èxit, et donarem un consell extra, vale? D'això. Llavors, canvia't de sexe, vale? Canvia't de sexe. Hòstia. Canvia't de sexe Aquesta no me l'esperava, tio. Quantes més vegades millor. Si pots, inventa't nous sexes i digues que ara passes a identificar-te com una granota pansexual. És que ara, tio, et pots canviar de sexe tan fàcilment. O sigui, jo demà sóc una tortuga, saps? I se t'anul·la tot el que has fet abans, és en plan, canvies de sexe i borrón i cuenta nueva. Home, se't perdonen tots els teus crims. Ves a l'Ajuntament, vale? Càmera en mà i digues que vols canviar el teu sexe a un microones, vale? Quan el funcionari et miri amb cara de reprimir-se les ganes de dir-te lo gilipolles que ets i et digui educadament, caballero, salga de la cola, por favor, tu li respons el següent: ¿acabas de assumir mi género? Mentre t'envolta un feix d'energia, el cabell se't torna blanc espós i passes al nivell Super Saiyan del fatxerio més ranci. Bueno, i si un fatxatuber no canvia de sexe un cop l'any, per el seu carnet de gilipolles? A mi em sembla que és rotllo com una mica com els peixos pallasso, que poden canviar de sexe un cop són adults. D'acord? En aquest cas, el fatxatuber canvia de sexe per fer literalment el pallasso davant dels membres de la comunitat. Es tracta d'un mecanisme evolutiu de l'espècie Homo sapiens mongolicus per poder identificar els individus més normals i ineptes i poder linxar-los a hòsties. És com un premi Darwin, però de fàbrica. La naturalesa és sàvia, tio. Joder. Sí, i tan sàvia. Però bueno, ara sí, per fi ja arribem a l'últim consell i el més important de tots, vale? Com us dèiem al principi, això de fer-se fatxatuber té les seves avantatges, però l'inconvenient és que la competència és ferotge i francament arriba a estar xato. És difícil superar la talla de fatxatubers com de la Review, Álvaro Reyes o Roma Gallardo, vale? I si mai fracasses estrepitosament en el teu intent de fer-te fatxatuber, sempre et quedarà l'opció més segura de totes: compra palla, loser! La palla va cara! Caríssima! Va cara! Nostra bandera a les armes catalans, que el rei ens declara guerra. Segueu arran. Segueu arran, que la palla va cara. La palla va cara, tios. Els escorpins són mala gent, tio. Els escorpins som nosaltres, tio. Puta Catalunya, puta Espanya.